Molt bona nit, cinèfils. Avui estem d'estrena. Benvingudes, benvinguts al nou programa de cinema d'ETV. Això es titula Aforament il·limitat. Jo em dic Albert i seré aquí cada divendres a aquesta hora per explicar-vos una miqueta l'actualitat cinematogràfica d'aquesta setmana, de totes les setmanes, vaja, al Baix Llobregat. Però no estaré jo sol, Serem tot un grup de cinèfiles i de cinèfils els que us acompanyarem. Començant per la Sorinyer. Bona nit, Sorinyer. Hola, bona nit, Albert, i bona nit a tothom que encara estigueu a casa divendres. Si heu quedat amb amics o amb la vostra parella, truqueu-los per dir que arribareu una miqueta tard. Clar, perquè han de veure el programa, Sí, mitja horeta més o menys, si és que no està de més, que us informeu una mica de l'actualitat cinematogràfica, perdó. I us ho diu una bilbaïna, Clar, per això el meu català que no és molt així, molt fi. Doncs a part d'informar-vos, sobretot el que volem fer és gaudir del cinema amb vosaltres, vale? Així que, a part de repassar les estrenes, que ja us hem comentat, d'aquesta setmana, també veurem com va anar el Festival de Cinema de Sitges, que va acabar diumenge passat, i també veurem com va anar el Festival de Cinema Eròtic que va tenir lloc a Hospitalet. I com ho ha passat? No has passat allà? Ja veuràs, ja veuràs. Sí, ja veurem el vídeo. Ja veuràs. Tot això començant pel començament. Això és l'aforament il·limitat. No es una pipa cualquiera. Tommy la ha usado para cargarse a un poli corrupto. Como la encuentren, estoy muerto. Cálmate, puedes encontrarla antes que la poli. Doncs la primera pel·lícula d'aquesta setmana té per protagonista un assassí, el Joe Gazelle, que a més té nom de bambes d'Adidas, Sí. Que és un assassí, com dèiem, que treballa per la màfia italiana a Nova Jersey, i resulta que un dia la seva carrera professional es veu troncada perquè perd una pistola, la seva pistola, i després descobreix que amb aquesta pistola hi han comès un altre assassinat. Sí, aquesta és precisament la prova del crimen. La pistola. La pistola, clar, que la van robar. Una pel·lícula amb el guaperes de Hollywood. És un noi que va sortir a una pel·lícula d'aquestes de tiburons a l'aigua, immersió en total, crec que és... Paul Walker, no és el de Todo Gas? Pot ser, també, em sembla que sí. Sí. Bueno, però s'ha de dir que també en 2 hores que té durada aquesta pel·lícula hi ha moltes coses bones, però també hi ha moltes coses dolentes, Com què? Hi ha massa violència, massa sang i es podien haver Però estalviat. això ven, Sorinyer, això ven. Ja ho sé, però jo soc una miqueta radical, ja ho saps. ¡Dame la mano! També s'estrena aquesta setmana Wicker Man, que a més la vam poder veure al Festival de Cinema de Sitges, protagonitzada per en Nicolas Cage. Ell és un agent de policia que se'n va a la illa Summer Isle, precisament traduït és la illa de l'estiu, a buscar la filla desapareguda d'una exesposa seva. I allà, en aquella illa perduda, doncs troba una societat molt tancada, molt arrelada amb una religió pagana força de iuiu, S'ha de dir que aquesta no és la pel·lícula original, s'ha fet un remake d'una que es va fer un tal Robin Hardy. De totes maneres, al director no li va agradar gens els canvis que ha fet aquest Labut, el nou director, perquè, entre altres coses, ha canviat el sexe d'un dels personatges de la pel·lícula. Abans era un masculí, era un home, i ara és una dona. Vaja. Sí, que no sé si serà aquesta la Helen Burstyn, que és la mare de la nena de l'exorcista. Se llamaba Elizabeth Short. Era joven y bella. La Dàlia Negra és l'última i esperadíssima, almenys per mi, pel·lícula del Brian De Palma. També s'ha pogut veure al Festival de Sitges i la veritat és que, cinema negre a pura essència, més basada en fets reals. Una noia que al gener del 1947 va ser assassinada a Los Angeles, una aspirant actriu, i de la qual només es va trobar mig cos. Menudo morro. Que fort, A més, després hi ha els investigadors, que són el Josh Hartnett i el Aaron Eckhart, que més el tenim reduplicat aquesta setmana, i que han d'investigar aquesta història. Sí, després surt un triangle amorós amb aquest, el noi de Pearl Harbor, el protagonista de Pearl Harbor, amb la Scarlett Johansson i l'Escaritada, Hilary Swank. La Hilary Swank. Sí, a mi aquesta noia, Scarlett Johansson, no m'agrada gens. És molt guapa, això és enveja. Sí, tu creus? I no tens res a envejar. Sí, jo crec que sembla que està sempre refredada, amb aquest nas, el llavis així, però no sé, a mi em sembla que no. També serà per la dobladora que li posen. A vegades, que esteu poc. Sí, pot ser això. Tengo miedo.
També aquesta setmana s'estrena Yo soy la Juani, l'última pel·lícula del Bigas Luna, que tracta sobre el personatge de la Juani, que és una noia que des dels 15 anys porta sortint amb el seu xicot i fins que decideix tallar amb ell. S'allibera i, per tant, vol començar a fer aquelles coses que no va poder fer abans, com, per exemple, ser actriu. Entre altres coses, perquè aquesta, la Juani, tiene tela. Sí, no? Vaya una. Sí, amb el seu xicot també, que s'ha de dir que és aquest, el Dani Martín, del Canto del Loco. El cantant del Canto del Loco. El cantant del Canto del Loco. Però espera, perquè Jo soy la Juani la van a veure la Marta Molins. Hola, bona nit. Bona nit. Escolta, què et va semblar aquesta pel·lícula? La vas veure el dimarts, em sembla? El dimarts, sí. I realment la vaig trobar fluixeta. Bastant plana, no passa gaire cosa, la veritat. Es centra molt en els personatges, en la seva psicologia, però la trobo bastant fluixeta, sí. Però la relació, diguéssim, de parella entre el Dani Martín, que no sé com es diu el personatge, del Canto del Loco, vaja. El Jonah. El Jonah. Amb la Juani, què? A veure, és una relació bastant turbulenta. Sí? Sí. Bueno, l'has de veure. Bueno, però, i llavors, vull dir, si no té xitxa la pel·lícula, què pretenia el Bigas Luna? La gràcia, jo crec, el Bigas Luna pretenia, sobretot, descobrir l'actriu, la Verónica Echegui, y ahora lo veremos a continuación. Yo he descubierto otras actrices, o actores en mi filmografía, pero nunca ha sido premeditado. En este caso ha sido premeditado. El segundo objetivo era el de enseñar lo que nosotros creemos que es un nuevo icono ibérico, un nuevo tipo de mujer española, de niña nueva, más moderna, no es víctima de un machismo ibérico, y mostrar un poco esta modernidad que existe hoy en las periferias y tal. Sembla que van fer un càsting de més de 3.000 noies per escollir finalment aquesta, la protagonista, Verónica Echegui, que era el número 651, crec. Toma ja. Sí. Informació fiable, eh? Sí, vamos, de primera línia. Perquè a més aquesta noia em sembla, Marta, que no havia fet res abans. No, havia fet petites coses, però realment ha estat descoberta en aquesta pel·lícula. Déu-n'hi-do. Per cert, deixeu-me dir que una de les escenes d'aquesta pel·lícula es va rodar a Sant Feliu, Els Cars a Sant Feliu, aquí al costadet, al Baix Llobregat. I s'ha dit també que han tingut una mica de problema amb el Dani Martí perquè va anar amb els seus guardaespatlles, per això de les fans, que li demanen tot el temps autògrafos i tot això, no? Home, deu ser difícil treballar amb un home així. Doncs sí, el Bigas Luna ens ho va comentar també. Dani Martín, yo estoy más que entusiasmado de tenerlo en la película, a pesar de que al inicio yo fui reacio, porque su mega, ya no de fama, su mega fama, a mí me asustó al principio y cuando Consol me lo propuso me dijo, es el mejor para hacer el papel. Digo, no, pero yo no quiero un cantante, yo quiero un actor. Digo, no, es que es el mejor actor. Tuvimos encuentros y tal y al final pues decidí que lo hiciera como actor a pesar de este miedo que yo tenía de su fama. Y desde pequeño pues me gustaba transmitir o a través de la música o a través del cine o a través del teatro. Yo encantado de trabajar con Bigas Luna siempre, encantado. Jo soy la Juani, la podeu veure a partir d'avui ja, que s'estrena a tots els cinemes, als cinemes de tot l'estat espanyol. La pequeña Miss Sunshine se centra a la família Hoover, una família una mica estranya, Són membres una mica massa optimistes, poder, amb un oncle homosexual, de tendències suïcides, això és més greu, amb un iaio drogadicte, una família d'aquelles que fan història, I la Olive, que és la filla petita, resulta que vol participar en un concurs de bellesa que es fa a Califòrnia i que es titula precisament Petita Miss Sunshine. Això mateix. Una pel·lícula força premiada, crec. Sí, sembla que està dirigida a públic una miqueta que li agradi l'humor intel·ligent, d'una estètica, la pel·lícula d'una estètica de cinema independent, i bé, hem de dir que la gent és de llena de comèdia i la gent s'arriurà sobretot amb l'avi, que és que, com tu has dit, és aficionat al porno i és addicte a l'heroïna també. Deberías tirarte a todas las chavalitas. Papá, es suficiente. No puedes callarme, tengo el culo lleno de balas negras. Abuelo, soy guapa. Tú eres la chica más guapa del mundo entero. La propera pel·lícula es titula Children of Men, o Hijos de los Hombres, que l'han titulada aquí a Espanya. Es va també poder veure al Festival de Cinema de Sitges i està situada l'any 2027, una època en què el món està desolat, vaja, hi ha guerres per tot arreu, i el més important és que
Les dones han perdut la seva fertilitat, ja no poden tenir fills. Aquesta l'has vista, no? També? Aquesta sí, em va agradar una miqueta, però no... Jo també la vaig veure a Sitges. Sí, no? Aquesta? Està molt bé. A mi m'agrada personalment el paper del Michael Caine. A mi també, que té una estètica així com de John Lennon, oi? Sí, no? sí. Així com de... Personatge superboig, que va a la seva i aquestes coses. I la Julianne Moore, que a mi m'encanta. Hi ha un pla de 12 minuts de durada que és dins del cotxe quan parlen els personatges i tot això, i durant 12 minuts han gravat tot, una persecució de motos, la xerrada amb ells i tot. Déu-n'hi-do. Sí, una passada. També aquesta setmana s'estrena a Scanner Darkly, que l'han titulat aquí a Espanya Una mirada a la oscuridad. És una pel·lícula amb el Keanu Reeves, una pel·lícula d'animació, per això una mica rara. Ara la Sorina ens ho explicarà. El Keanu Reeves, que és un agent de policia que li encarreguen la missió d'espiar els seus companys, els seus amics, i al final doncs, acaba embolicat en una trama... paranoica... al·lucinògena. Sí. Poc més que al·lucinògena, sí. Perquè, com va dir Albert, aquesta animació és una miqueta així especial perquè està feta per retroscopiat, és a dir, que se dibuixa directament sobre la pel·lícula. Em pensava que estava fet per ordinador una miqueta. No, es fa la filmació, el rodatge, i després es dibuixa. A sobre del fotograma? Sobre del fotograma, sí. Van tardar els animadors, aquests, 18 mesos en retocar cadascun dels fotogrames. 18 mesos? 18 mesos només retocant. Coping Beethoven també s'estrena avui divendres i és una pel·lícula precisament que explica la història de Beethoven, protagonitzat per un Ed Harris que no se'l reconeix gairebé, li han posat un nas postís increïble. La pel·lícula narra la història de la Anne Holz, que el va ajudar a la Beethoven, a la història real, a transcriure la 9ª simfonia. I estava molt content, Ed Harris. També va après a tocar el violín, el piano, i va també après a dirigir una orquestra i tot. Déu-n'hi-do. Escolta, jo vull protagonitzar una pel·lícula d'aquestes per ser Beethoven, tu, que així aprens tot, Curso acelerado y gratis, además te pagan. Ja te digo. Coping Beethoven es titula. Coping Beethoven, ja em sembla que serà una miqueta tosta. No. Le pouvoir m'emmerde. Aquesta setmana també s'estrenen altres pel·lícules, tot i que són més d'autor. En la piel de Jacques Chirac, que repassa aquests 40 anys del Jacques Chirac, de l'expresident francès. Una pel·lícula, però, força... què? Una mica sarcàstica, és un documental sarcàstic, perquè surt una veu que sembla que és la del propi Jacques Chirac, però no hi és una veu que sembla moltíssim. Apareixen donant un petó a la Madonna... Què dius? Sí, a la trobada amb el Juan Pablo II i tot això. Aquestes són les estrenes d'aquesta setmana. Doncs ja us ho hem comentat abans, diumenge va acabar la 39a edició del Festival de Sitges. Ara tot seguit comentarem algunes de les pel·lícules que vam veure amb la Carol i amb l'Helena. Amb l'Helena, però de moment veiem la crònica que ens ha fet el nostre company Israel Ruiz. Una vegada més, el Festival Internacional de Cinema de Catalunya, més conegut com Festival de Sitges, ha tornat a portar a la ciutat del Garraf la millor collita del cinema fantàstic. De l'Ubis aquest mes d'octubre a Sitges, cada temporada ha convertit en un veritable termòmetre dels pors i fantasies del cinema internacional i, per extensió, dels espectadors de tot el planeta, cap monstre ens fa més por que l'ésser humà i cap acció supera en angoixa a la realitat més crua. Tal i com va avançar David Lynch fa 25 anys a Terciopelo Azul, precisament la pel·lícula i el cineasta al que s'ha consagrat aquesta 39a edició de la mostra, la realitat quotidiana amaga els monstres més sinistres, tota una definició del gènere fantàstic que sembla haver inspirat la major part de films vistos a Sitges aquest 2006. Enguany hem vist històries d'amor terminal protagonitzades per caníbals i cròniques de l'avanç de l'esquizofrènia enteses com la possessió diabòlica. Totes dues històries, les brillants Requiem i Green Love, inspirades en casos reals i guanyadores dels principals premis del jurat. També hem vist contes de fades cruels que es mascaren uns temps foscos de dictadura, metàfores sobre l'extinció definitiva de l'ésser humà ambientades en un futur que sembla el present més recent, o brillantíssimes històries de monstres asiàtics, a l'estil Godzilla, l'elevada cinta coreana The Host, que tenen com a centre narratiu la por a un atac massiu terrorista.
Inclús la ficció més esborrallada i escapista ha tingut en aquesta edició el vincle crític, com ho atestigua Homecoming, el retorn televisiu del director Joe Dante en una al·lucinant trama protagonitzada per soldats zombis americans que tornen als Estats Units per fer ús del seu dret al vot i treure fora el president que els va enviar a la guerra. Zombis i caníbals, mags i faunes, psicòpates i criatures del més variat pelatge. Tot això és el que hem vist a la darrera edició de Sitges. Doncs comentem algunes de les pel·lícules que hem pogut veure en aquest festival de Sitges, Festival Internacional de Cinema de Catalunya, com és el nom. Per començar tenim aquí a dues de les persones que van anar al festival. Helena Sánchez, bona nit. Bona nit. I la Carol Rodríguez. Hola. Carol. Escolteu, quin era l'ambient que respirava allà a Sitges? Jo el dia que vaig anar l'ambient era una mica humit. La veritat és que no hi havia gaire gent pel carrer perquè vam escollir un dia es va passar plovent des del matí fins a la tarda i per tant, d'ambient de festival, la veritat és que vam veure poquet. Però hi havia les pel·lícules, que això era l'important, no?, en el festival de cinema. Bueno, jo el dia que vaig anar, que va ser l'estrena, estava bastant bé, perquè es combinava el friquisme típic de Sitges amb el glamour dels supercotxes, dels actors. Bueno, està bé. Però vas veure arribar actors. Bueno, sí, els supercotxes, allà... Jo em vaig perdre aquesta part dels supercotxes i els actors no els vam veure per enlloc. Hi havia els 4 stands, sí, això sí que hem de dir-ho amb el merchandising, com si diguéssim, del festival i de diferents pòsters de pel·lícules i això, que sí que poden trobar al cinèfils. I molts friquis, realment. Havia penya pel carrer disfressada, amb màscares de lluitadors mexicans. Bueno, sempre fans de la Guerra de les Galàxies i per allà són fixos. Parlant de mexicans, tu vas veure, em sembla, El laberinto del fauno. Exacte, per un director mexicà i és una coproducció mexicana i espanyola. Amb el Guillermo del Toro. Exacte, aquest és el seu director. I aquesta precisament era la pel·lícula que obria el Festival de Sitges i va tenir molt d'èxit, va ser bastant aclamada. Sobretot per la seva protagonista, l'Ivana Vaquero, que és una nena de 13 anys, que ho fa molt bé, realment. Soy un fauno. I aquesta pel·lícula està ambientada a la postguerra civil espanyola, 1940, quan encara hi ha la resistència dels maquis a les muntanyes contra els feixistes que han guanyat. Hi ha éssers horripilants. Horripilants. Realment hi ha un monstre que és el monstre més lleig que he vist últimament al cinema fantàstic. Més ben concebuit. Aquell del que té els ulls a la cara, a la mà. Sí, molt xungo. I tu, em sembla, Helena, que vas veure una d'aquelles... Tu no vas al tema cine de masses, no, em sembla? No. Jo no vaig veure dintre cap pel·li d'aquest ni de la secció oficial ni de les grans estrenes que van fer, sinó que me'n vaig anar a veure Election 2, no sé si... Election 2? Election 2. Les segundes partes. Sí, no? Perdó? No sé si són bones o no, perquè no he vist la primera. Bé. Però aquesta és japonesa o xinesa? És de Hong Kong, la pel·lícula. Està feta a Hong Kong i parla una miqueta del... Bueno, és més o menys la lluita de poder entre uns grups que es fan a Hong Kong, que es diuen com tríades, i d'aquells... És una mica com l'ambient del Padrino, que no són famílies exactament, però que entre ells lluiten per qui té la predominància sobre la comunitat. Però unes lluites sangrientes, allò... Déu-n'hi-do. Bueno, jo fan això, els orientals. Més tiros i més... Sobretot emboscades i coses així rebuscades i torturen a uns perquè els hi diguin qui és el dolent o qui els està traint i llavors els hi tallen els braços per matar l'altre, que és l'oponent. Van necessitar moltes bosses de sang. Moltes. Hauríem de preguntar quantes van fer servir per tota la pel·lícula, però realment veient-ho és dura de pair. Però és allò típic cinema oriental, més lentet, més llarg, o és més... Té una mica del ritme aquest del cinema oriental. Tot i això hem de dir que és més aviat una pel·li més d'acció i més... no trepidant com les pel·lis de Hollywood, però sí que té un ritme més ràpid del que estem acostumats en el cinema oriental, més bucòlic i més de pobles i tal. No és un poble, són uns lluitant, tipus màfies, lluitant enmig de la ciutat i per tant l'acció va avançant. Bé, doncs, a banda del Festival de Cinema de Sitges, fa 2 setmanes va acabar el Festival de Cinema Eròtic de Barcelona, que va tenir lloc a la Farga d'Hospitalet. Va ser la 14a edició i doncs, qui va poder veure els escenaris amb actuacions
de sexe. En directe hi havia també els stands per comprar joguines eròtiques, pornogràfiques, de tot una mica. Però a banda d'això, a la part més cinematogràfica, els cinemes Lauren van projectar algunes de les pel·lícules que estaven nominades. Hi havia diverses categories. Hi havia, per exemple, els Premis Ninfa, que eren de temàtica heterosexual. Sí, que el jurat el presidia Juanma Bajulloa. Exactament. També hi havia la categoria de Hit Gay, Aquest el presidia la Cayetana Guillén Cuervo. També li va una miqueta, Sí. Els premis Tacón de Aguja. Tacón de Aguja, de què és? Sado i Fetiche. Sí, sí. Em semblava això, però aquí va estar el Luis García Berlanga. Sí, perquè es veu que sempre ha tingut molta relació amb el festival i li van fer un homenatge. Exactament. I també hi havia una categoria de curtmetratges porno. Porno o eròtic? Bueno, és porno. És porno Soriña. No. En teoria el nom del festival és de cinema eròtic, però en realitat d'eròtic poc, perquè ja us dic, hi havia escenaris, etc. I també hi havia un taller de cinema X, teoria i pràctica del cine X. Tot això és el que ens vam trobar al FICEP d'aquesta temporada. Mireu. A veure. Som visitants assidus, fa 7 o 8 anys que venim, doncs busquem varietat, veure l'últim que surt a la moda. Es el primer año que vengo al festival, vengo porque en la ciudad en la que estoy no hay ambiente para el gusto sadomasoquista, entonces aprovechando que aquí sí que había, pues acabé viniendo. Aquí al festival el producte que més es ven a nosaltres és d'entrada els DVDs, perquè són realment DVDs diferents, que la gent no troba, també a vegades no troba ni al Moby Sex Shop. Este es el punto de venta quizá más efectivo, puesto que en un espacio reducido conseguimos que pase muchísimo público. Creo que hay una asistencia de unas 60.000 personas a lo largo de todo el festival. De momento hasta ahora he estado viendo varios espectáculos, he participado en varios como voluntario. Jo crec que eròtic potser no té gaire. Se n'ha anat de l'eròtic doncs al porno. En este festival lo que prima principalmente es la oferta audiovisual. Pues quizá lo más atractivo sea la diversidad, que hay mucho que tanto elegir. Desde actividades más o menos serias como un taller de cine X o mesas redondas o el congreso de webmaster, exposiciones hasta no sé cuántas decenas de espectáculos, incluso algunas veces simultáneos. Yo creo que el mayor valor en ese sentido precisamente es eso, la diversidad. Yo soy fotógrafo, tengo un estudio en Madrid. Principalmente la suerte que estamos teniendo es trabajar estar en las clases con gente como Pepe, como Mas Cortés, ahora con José María Ponce, que son referentes, digamos, del cine porno en España, y esa es una gran suerte. La inmensa mayoría es gente joven, hay representación femenina también, y hay un poco desde nivel cero hasta técnicos y profesionales ya de medios de comunicación. Creo que necesita un cambio de visión sobre la gente, o sea, que no es una cosa solo de sexo o lo que sea, porque básicamente películas de cine convencional están haciendo sexo explícito también en las películas, y aquí hay películas muy buenas, con un buen argumento, que también incluyen sexo. Cómo se rueda realmente una película, qué es, cómo funciona, y conocer un poco más este mundo que siempre lo vemos desde fuera, ¿no? Se partió de látex transparente que se puede comprar en una droguería, y el chico que lo hizo le fue añadiendo tintes de diferentes colores. Y entonces se pintó a las chicas con rodillo y tardamos 8 horas. Yo creo que el cine porno español, sobre todo, consumimos mucho cine de fuera, y creo que deberíamos empezar a consumir más cine español, y deberíamos de empezar a realizar un buen cine español. El festival en estos 14 años ha crecido mucho, algunas cosas las ha asimilado bien, otras no tanto. Ara ve més jovent, més gent gran, al principi doncs venir gent ja que són més liberals. Deja de ser un tabú y solo hay que ver la gente que hay fuera para darse cuenta de que hay un futuro presente. Parece vislumbrarse un cierto futuro con un nivel de calidad y de propuesta al público lo suficientemente variado pues como para que resulte muy atractivo. Senyores,
senyors, que això és el que hi ha als cinemes aquesta setmana. Nosaltres acabem aquí. Ens trobarem la setmana que ve, però divendres, tot i que aquest dissabte i diumenge podem anar al cine a veure un bon reportatge de pel·lis. Jo crec que aniré a veure aquesta de la Dàlia Negra. La Dàlia Negra? Sí, però l'altra del Beethoven no crec que m'agradi. No? No aniré. Feia il·lusió també veure-la. La que vull veure és Scanner Darkly. Sí. Aquesta sí. Podem anar a la sessió golfa? Sí, encara l'agafem. Encara l'agafem, no? Més a les 12 o 2:15, una sessió golfa. Sí, pot ser. Senyors, que ens tornem a trobar la setmana que ve, divendres a aquesta hora, a les 11, per explicar-los, doncs, l'actualitat cinematogràfica aquí, al Baix Llobregat. Fins divendres, bon cinema i bon cap de setmana. Bona nit.